displàcia no ho sé, en tot cas el que no he imaginat és que pogués ser-ho tampoc, diguéssim, o que pogués estar, que poguessin haver-hi, que hi havien d'haver-hi debats, converses i cerca d'acords, és evident que caldrien, i això sempre és, en política sempre és complexa, i és un esport molt diferent del de la campanya electoral, diguem-ne. El que potser imaginava menys és que ens haguéssim de confrontar o haguéssim d'estar sotmesos a una suma d'interessos i d'objectius que potser cada un d'ells en si mateix sigui, pugui admetre's com legítim, però que aplicats a la situació actual i a la ciutat de Barcelona i a la institució de l'Ajuntament s'han concretat amb una operació absolutament antinatural en termes de lògica política, de respecte als resultats. No s'avança, no estem... Però vaja, això no vol dir que no es pugui avançar. Seguim pensant que sí que es pot avançar i seguim disposats a avançar. Jo entenc que potser hi ha una qüestió de, com dir-ho, de càlcul de ritmes i d'oportunitats des del respecte del que ells puguin aconseguir, quin és el millor moment per fer, per entrar en aquesta via. Però encara està oberta la via amb tota claredat. És, per tant, encara més contrasentit que el que ha perdut estrepitosament resulti que acaba guanyant, almenys acaba guanyant en funció d'un dels seus objectius principals, que era la, que és el que ell proclamava cada dia, és a dir, el principi que ell prova de campanya que ha perdut, que ha sigut explícitament desatès per la ciutadania, molt majoritàriament, aquest resulta que s'imposa, que és evitar el preu que sigui un alcalde republicà, un alcalde independentista. Potser no comptàvem amb la, diguéssim, amb que la Barcelona Comú s'abocés tan ràpidament a la tentació que aquests senyors li, li oferien. Al fons, potser podríem dir que això també és un indicador de fins a quin punt el moment, diguéssim, òptim del que va representar en Comú Podem, i que reunió en Comú Podem i Podemos, doncs sembla haver passat. No? I aquests són, són senyals que ho fan explícit, i potser per això fan més mal, diguéssim. Però és una ficció, no de cap mala jugada de ningú, sinó que és un indicador d'una altra manera problemàtica interior del moviment i de la seva definició i, de la seva, i del seu capteniment. La força, la potència, la capacitat de seducció, diguéssim, d'aquest moviment que passa des de les plataformes i l'activisme a una proposta de governació, doncs sembla que haver trobat els seus límits, o en tot cas sembla no haver trobat la seva capacitat d'expressar en termes de projecte una determinada acció, una determinada gestió institucional. Seré regidor, espero que president del grup d'Esquerra Republicana. Hi ha molta feina a fer i també se la pot fer, també es pot fer bona part d'aquesta feina des de l'oposició, des de totes les funcions. El millor, jo sempre he dit tota la meva vida, la millor funció pública és governar, perquè és la que et permet assumir el risc de transformar, el risc de prendre decisions. I això és el que tractaré de fer, el que estic convençut que és el que la gent ens ha adjudicat com a rol, no? ens ha situat en condicions d'assumir aquest risc. Veurem, jo espero que, si no, assumirem el risc de fer-ho des de fora, diguem-ne. Aquesta actitud o aquest recel o aquesta voluntat general de tot contra Esquerra Republicana també ens enforteix, perquè això és evident, que està fent, Esquerra Republicana s'està fent gran, està madurant en tots els sentits, s'està consolidant com la primera gran força catalana en tots els sentits, la primera gran força del catalanisme i de tota la societat catalana, i contrastar o comprovar que efectivament ets el centre també de tots els atacs o de totes les aliances o de totes les conxorxes que un pugui imaginar, doncs això també et diu, bueno, vol dir que, segurament vol dir que estem fent bé les coses, no? I des d'aquesta consciència, des d'aquest contrast, doncs, té una importància relativa. I és obvi que Esquerra no té que declarar-se enemic de ningú.
ni té que proscriure ningú, ni té que interrompre la relació amb ningú. Eh? Hem de continuar a defensar el nostre projecte, diàleg, construcció, responsabilitat, ambició, ni un pas enrere, cap renúncia.